Hola, què tal? Molt bona nit. L'Ajuntament posa en marxa un programa intensiu de neteja arreu de la ciutat. L'anomenat Terrassa Neteja en Marxa i destinarà gairebé 1 milió d'euros fins a final de mandat i ocuparà persones a l'atur durant 6 mesos. Us ho expliquem després de repassar altres notícies en titulars. A 30 de novembre, a Terrassa hi havia 21.621 persones a l'atur, 1.702 persones menys que fa un any. La taxa ha baixat a la ciutat, a la comarca i també a Catalunya. L'Ajuntament i el COPEVO organitzen la segona edició de Polindústria. La jornada vol incidir en les polítiques públiques per sortir de la crisi i aportar idees concretes a les polítiques de reindustrialització. Més de 300 persones participen en un simulacre d'evacuació de la seu central de l'Ajuntament. Aquest exercici forma part de l'operatiu d'emergències que preveu el pla d'autoprotecció que s'està elaborant. Vuit terrassenques han estat cridades per la propera concentració de la selecció espanyola femenina absoluta d'hoquei herba. Serà del 17 al 21 de desembre i inclourà 3 amistosos amb Bèlgica. El combinat d'Adrian Locke continua així preparant la World League amb l'objectiu de buscar la classificació pels Jocs Olímpics. Excel·lent jornada del bàsquet agarenc a la categoria masculina. El Sant Pere ja està en zona de promoció d'ascens després de derrotar el Nou Badia. Club Natació Terrassa i Esfèric també van guanyar els seus partits davant la Salle Horta i el Tarragona, respectivament. Un 1 milió d'euros per intensificar la neteja arreu de la ciutat. Per fer-ho, l'Ajuntament ha contractat un centenar de persones, la majoria a través de plans d'ocupació de 6 mesos de durada. És el programa Terrassa Neteja en Marxa. Més de la meitat del pressupost i personal es destinarà a la neteja de pintades. L'Ajuntament posa en marxa un programa intensiu de neteja arreu de la ciutat. L'ha anomenat Terrassa Neteja en Marxa i destinarà gairebé 1 milió d'euros fins a final del mandat per reforçar les tasques quotidianes de neteja viària. Els treballs aniran a càrrec de gairebé un centenar de persones, la majoria contractades expressament a través de plans d'ocupació de 6 mesos de durada. Aquest dimarts, responsables municipals han visitat un dels espais on treballa l'equip específic organitzat per netejar adhesius i cartells amb fanals i semàfors. En aquest cas són 6 persones. En canvi, a la neteja de pintades s'hi destinaran 32 i més de la meitat del pressupost, 550.000 euros. Els integrants d'aquest equip s'estan formant i començaran a treballar a mitjans de desembre, primer en façanes d'edificis públics, seguidament en les de particulars. El programa intensiu també contempla l'eliminació de males herbes a les voreres i la neteja d'escocells, així com de l'entorn natural. Es tracta sobretot d'això, no? És de fer aquesta tasca intensiva, de tenir l'espai públic digne, agradable, confortable i alhora també poder donar oportunitats, en aquest cas, a les persones que estan en atur. Per tant, estem parlant de promoció econòmica i estem parlant també de millora de la neteja i del manteniment de la ciutat. Les persones contractades per als diferents plans d'ocupació estan rebent formació per cadascuna de les tasques a fer. A més, l'Ajuntament en farà seguiment per tal d'afavorir la seva futura inserció professional. L'atur baixa a Terrassa com a Catalunya i Espanya. En relació amb el mes d'octubre, la desocupació a la ciutat ha baixat i ho ha fet amb més de 300 persones. Que hi hagi menys aturats, però no significa que aquestes persones hagin trobat feina, ja que moltes el que fan és deixar d'apuntar-se a l'INEM. Ho corrobora el descens de nombre de contractes. La patronal SECOT, però, considera positiu l'increment d'afiliats a la Seguretat Social i d'autònoms durant el mes de novembre. Per a la patronal vallesana, aquestes dades demostren una tendència incipient en el sector empresarial productiu i que la situació s'està estabilitzant en quant a la destrucció d'ocupació i es comença a notar una lleugera millora de l'activitat en determinats sectors. El novembre ens ha deixat bones dades de l'atur. A la ciutat de Terrassa, al Vallès Occidental i a Catalunya, la creació d'ocupació s'ha comportat de forma similar. A 31 de novembre, a Terrassa hi havia 21.621 persones sense feina. Segueix sent una xifra molt important. És el 19,12% de la població activa, però si ho comparem amb el mes passat són 362 persones menys, o el que és el mateix, un descens de l'1,65%. La dada més optimista apareix en la comparació interanual. Avui hi ha un 8,72% menys de gent sense feina que ara fa just un any, un descens molt semblant a la mitjana catalana.
A la comarca, el descens de l'atur també ha estat similar. 75.647 vallesans no tenen feina, és a dir, un 15,98% del total de la població activa. Això és un 2,1% menys que el mes anterior i un 10,63% menys que fa un any, un descens que en aquest cas supera la mitjana catalana, que és del 8,9%. I és que en el conjunt de Catalunya la xifra total de persones en situació d'atur és de 581.000 persones. Ha baixat respecte al mes passat en 5.400 persones, que en xifres percentuals és un 0,9%. Doncs parlant d'ocupació, els experts diuen que un país amb molta indústria exporta més i és més innovador i té menys atur. A més, l'ocupació és més estable i de més qualitat, i entre els valors col·lectius perd pes l'especulació i guanyen l'esforç i la superació. Copevo i l'Ajuntament han organitzat una jornada avui sobre la Catalunya industrial. Una de les lliçons que es pot extreure d'aquesta crisi és que la indústria ha de ser el motor de l'economia. Les agendes polítiques han tornat a prioritzar la reindustrialització. La Generalitat acaba d'aprovar el Pla Nova Política Industrial per Catalunya 2014-2020 i Europa es planteja com a objectiu que el 2020 el 20% del seu PIB es basi en les empreses. El Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental, Copevo i l'Ajuntament de Terrassa organitzen una jornada per situar la comarca en el nucli central dels reptes i oportunitats de la indústria i els polígons d'activitat econòmica del país. S'ha celebrat el Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 i ha portat com a títol La Catalunya Industrial, visió i aportacions des del Vallès Occidental. Volem, en definitiva, que la política industrial doni resposta a aquestes dinàmiques empresarials guanyadores, especialment de les petites i mitjanes empreses, i per tant que els instruments que disposem de foment de la competitivitat doncs vagin orientats justament en aquella direcció que el sector ens proposi i ens demani. I així doncs, el contingut de la jornada d'avui representa un esforç de concreció de totes les voluntats manifestades anteriorment per tal d'iniciar el camí de posar el sector industrial en el centre del futur model de desenvolupament econòmic dels pobles i ciutats del Vallès Occidental i, per tant, de Catalunya. Aquesta sessió és la segona edició de Polindústria i té tres objectius: concretar polítiques públiques que incorporin el punt de vista del territori, fer els polígons industrials més competitius i adequats a les necessitats de les empreses i mostrar la força de la col·laboració entre empreses, centres de coneixement i administracions amb l'explicació de casos pràctics. La senyalització de reforç de la Rambla ha aconseguit reduir en un 70% les multes des de l'estiu fins ara. El motiu caldria buscar-lo en el fet que l'Ajuntament va pintar l'asfalt de vermell en els accessos, de manera que complementés la senyalització vertical que ja hi havia. La mesura volia alertar sobretot els conductors que venen de fora. El passat estiu l'Ajuntament va reforçar la senyalització d'accés restringit a la Rambla perquè encara hi havia força sancions a conductors que hi circulaven i que no ho tenen permès. Es tractava, sobretot, d'alertar els vehicles que venen de fora, atès que la majoria de terrassencs té assumit que per la Rambla només hi poden circular transport públic i vehicles autoritzats. És per això que es va pintar l'asfalt de vermell, de manera que complementés la senyalització vertical que ja hi havia. El resultat, segons ha explicat la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, ha estat satisfactori. I realment les dades ens diuen doncs, que sí, no? Pràcticament podríem parlar doncs, que hem rebaixat quasi un 70% les multes. Per tant, jo crec que sí que la valoració ha de ser doncs, que sí que han funcionat aquestes mesures de reforç. Fa 2 anys que l'Ajuntament va instal·lar 4 càmeres que controlen si els vehicles que circulen per la Rambla estan autoritzats o no. Amb el pas del temps, les infraccions s'han reduït de manera notable. El 2012 es van multar 13.500 infractors. El 2013 aquesta xifra es va reduir pràcticament a la meitat. I aquest any, encara amb un mes per endavant, només s'han registrat 2.700 infractors. Això és una mitjana d'unes 10 multes per dia. Els tècnics el que valoren és que menys d'aquestes 10 és difícil que es produeixin, perquè sempre hi ha algú despistat, no diguéssim, o algú que no coneix la senyalització, però clara ja hi era abans, també senyalització de prohibit circular, però potser sí que no els sistemes de navegació encara assenyalen que es pot circular, molta gent no els actualitza, per tant no els hi surt.
Jo crec que és difícil potser rebaixar, però evidentment si algun dia s'hagués d'incorporar alguna mesura més, la faríem. D'altra banda, des de l'estiu també es pot circular des del Dorer fins al portal de Sant Roc i una vegada allà girar a la dreta o bé a l'esquerra. L'Ajuntament valora positivament la mesura i, tot i que no s'han produït embussos de trànsit importants, recomana desplaçar-se al centre a peu durant aquesta campanya de Nadal. Més de 300 persones han participat aquest matí en un simulacre d'evacuació a l'edifici central de l'Ajuntament de Terrassa. En aquest exercici pràctic s'han representat la rebuda d'un paquet sospitós de contenir un artefacte explosiu i a partir d'aquí s'ha posat en marxa l'operatiu d'emergències que preveu el pla d'autoprotecció que s'està elaborant. L'Ajuntament de Terrassa està enllestint el pla d'autoprotecció de la seu central del consistori, és a dir, el conjunt format per l'edifici del Raval de Montserrat, el de la plaça Didó i un tercer immoble d'oficines que uneix aquests dos. Precisament, i en el marc de l'elaboració d'aquest pla, aquest matí de dimarts s'ha fet un simulacre que ha involucrat uns 300 treballadors municipals, a més dels serveis d'emergència, com ara bombers i policia. En aquest exercici pràctic s'ha representat la rebuda d'un paquet sospitós de contenir un artefacte explosiu i a partir d'aquí s'ha posat en marxa tot l'operatiu d'emergència que preveu el pla. Aquest exercici representa la fase final de l'elaboració del pla d'autoprotecció. Servirà per posar en pràctica els protocols i mesures previstes al document i corregir els errors que es detectin, per tal que en una situació real el pla sigui el més útil possible. Un cop fetes les esmenes necessàries, el pla s'aprovarà i passarà a ser operatiu, però caldrà fer un simulacre cada any. L'elaboració de plans d'autoprotecció és obligatòria en edificis de determinades característiques i en activitats amb gran afluència de públic. Iniciativa per Catalunya Verds de Terrassa vol obrir un procés participatiu per revocar la concessió de l'aigua a mina. Proposa una consulta a la ciutadania sobre si la seva gestió ha de ser un servei públic, privat o concessionat. Creu que un servei bàsic s'ha de gestionar de forma pública amb criteris socials, ambientals i democràtics. Iniciativa per Catalunya Verds proposa una consulta als ciutadans de Terrassa sobre si la gestió de l'aigua ha de ser un servei públic, privat o concessionat com ho és ara. Amb el final de la concessió a mina d'aigua pública de Terrassa, el desembre del 2016, els ecosocialistes proposaran en el seu programa per a les eleccions municipals un ampli debat ciutadà dins un procés participatiu que culminaria en un referèndum. Avantatges i inconvenients de cada model. Procés deliberatiu ciutadà, que la gent doncs, pugui d'alguna manera tenir accés a tota aquesta informació, que es facin debats als barris, que t'arribi la informació a casa perquè, diguem-ne, tu puguis tenir amb esperit crític decidir quin creus que és el model de futur per a aquesta ciutat i, finalment, el que visualitzem és una consulta i tot això s'hauria de fer a finals de l'any, o sigui, de l'any 2015, perquè a l'any 2016 s'ha de dedicar a implementar el model que la ciutadania hagi decidit que ha de ser el model que vol de futur per l'aigua a Terrassa. Iniciativa ha participat el cap de setmana en una jornada sobre la gestió pública de l'aigua amb la Fundació Nous Horitzons i la Green European Foundations. En aquesta jornada s'ha exposat el cas de Berlín, una ciutat que després de 7 anys ha remunicipalitzat el servei d'aigües després d'una decisió ciutadana en un referèndum. Ara afronta a través d'un consell la democratització i una millor transparència de la nova gestió d'un servei bàsic pels ciutadans. Abans de decidir, els berlinesos sabien que la nova empresa municipal haurà de pagar 1.200 milions d'euros fins al 2043 com a indemnització, però també sabien que el preu de l'aigua ha baixat un 16% i un 6% per a la gestió de l'aigua residual. La recaptació de la campanya Col·labora amb el Rebost, fent ciutat, ha donat els seus fruits. Consistia en comprar per 1 euro una bandera de Terrassa per guarnir els balcons durant la passada Festa Major. La confecció va anar a càrrec de Fopart. Es van aconseguir recaptar més de 3.300 euros que han estat destinats al Rebost. L'Ajuntament de Terrassa ha fet entrega al Rebost d'un xec de 3.363 euros. Els diners corresponen a la recaptació de la campanya Col·labora amb el Rebost fent ciutat i consistia en comprar per 1 euro una bandera de Terrassa per guarnir els balcons per Festa Major. La confecció de les banderes va anar a càrrec de Fopart. Vam pensar que podíem tornar a fer promoció de la bandera de la ciutat, però només això semblava quedar una mica curt.
I és quan vam pensar en un altre segon objectiu, que era ajudar amb aquesta causa social que és el rebost. Des de Creu Roja, gestors del Centre de Distribució Social d'Aliments a Terrassa valoren molt positivament qualsevol aportació, sobretot després del gran recapte d'aquest cap de setmana, que ha tingut una gran resposta per part de la ciutadania. Tot i l'ajuda que reben, a vegades cal comprar determinats aliments per completar les cistelles que s'entreguen als més de 7.000 usuaris del rebost. La resposta d'aportacions és molt important, però tenim moments, vull dir que el gran recapte l'hem fet ara, doncs poder fa 15 dies o 3 setmanes o un mes hem hagut d'anar comprant i a vegades hem de comprar complements. El bon funcionament de la campanya fa pensar als responsables municipals a repetir-la de cara a la propera festa major o fins i tot abans, per la Diada de Sant Jordi. La Federació de Donants de Sang obsequia avui dimarts amb una butlleta de participació de 50 cèntims per al sorteig de la grossa. Totes aquelles persones que han anat a fer una donació al Banc de Sang de Terrassa i la Catalunya Central han rebut un bitllet per al sorteig de la grossa que s'ha de fer el 31 de desembre. En concret, el número que reben els donants per participar en el sorteig és el 14.614 i té la seva explicació. El dia 14 de juny se celebra el Dia del Donant i d'aquí ve el 14 del 6 del 14, el número 14.614. La Federació de Donants avisa que regalarà les butlletes de participació de 50 cèntims fins a exhaurir existències. Des del Banc de Sang es torna a fer una crida en una època de l'any amb un baix nombre de donants, situació que ara s'ha agreujat per culpa del mal temps. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuïts per als donants. A continuació, Joan Gutiérrez ens continua repassant els resultats d'aquest cap de setmana dels diferents equips agarencs. Comença amb els d'hoquei herba. Bona nit. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba continua preparant la World League. Recordem que es farà el proper mes de juny a València. En aquest torneig, el combinat d'Adrian Locke buscarà el bitllet pels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. El seleccionador espanyol ha fet pública la llista de 22 jugadores que participaran en la propera concentració que tindrà lloc del 17 al 21 d'aquest mes. 8 d'elles són terrassenques: Maria Tos, Glòria Comerma, Júlia Pons i Carola Salvatella del Club Egara, Chantal Giné i Georgina Oliva del Polo i Berta Bonastre i Carlota Petxamé del Wellington i de l'Anvers de la Lliga Belga. La selecció s'entrenarà al Camp Federatiu de Terrassa, però disputarà 3 partits amistosos contra Bèlgica al Júnior de Sant Cugat. Malauradament, la següent notícia de l'esport de les TIC són d'aquelles que no ens agrada informar. La família de l'hoquei, concretament la de l'Atlètic, està de dol, ja que aquest dilluns ha mort Jordi Oliva Izquierdo a l'edat de 55 anys a causa d'una greu malaltia. Jordi Oliva era actualment vocal de la junta directiva del Club de Can Sales, tot i que va ser també president de la seva secció d'hoquei i olímpic amb Espanya als Jocs de Los Angeles 84 i Seul 88. A més, va ser el màxim responsable en l'organització del Champions Trophy que va tenir lloc del 2006 a l'Atlètic. Demà dimecres, a les 3 de la tarda, serà la cerimònia de comiat al temple multiconfessional del cementiri municipal. Repassem la jornada del cap de setmana. En futbol continua la caiguda lliure de la Unió de Futbol Base Jabaki Terrassa a la Divisió d'Honor Juvenil. I és que dissabte el conjunt que dirigeix José Alcaraz va encadenar la 5a derrota consecutiva. Va ser al camp del Badalona, on els agarencs van encaixar la major golejada de la temporada, en perdre per 5-1. 3 gols dels locals abans del descans van ser un dur revés pels jugadors del Java, que sota una intensa pluja no van saber reaccionar. Els terrassencs continuen en zona d'ascens i veuen com la salvació està ara a 4 punts. Una dinàmica gens positiva per rebre la propera jornada al Futbol Club Barcelona.
Gran jornada del bàsquet masculí garenc amb victòries dels tres equips de la nostra ciutat. El Sant Pere ja ocupa plaça de promoció d'ascens en derrotar el Nou Badia. El Natació va guanyar a la Salle Horta i l'Esfèric ho va fer a domicili, a la pista del Tarragona. El Sant Pere Solmania continua retallant distàncies amb els equips que encapçalen la classificació al grup tercer de la Primera Catalana. L'equip de Xavi Camacho va fer dissabte un dels millors partits de la temporada. Va guanyar per 23 punts de diferència, 86 a 63, al Nou Badia, sumant així la quarta victòria consecutiva. Un excel·lent primer quart dels agarencs des de la faceta ofensiva i defensiva va ser determinant. El Sant Pere va anotar 31 punts, gràcies sobretot a 5 triples i només en van encaixar 11. Aquests 20 punts de diferència van ser tot un escull per als visitants, que en cap moment van poder jugar aquest avantatge davant d'un Sant Pere molt regular al llarg de tot el partit. Amb aquest triomf, els de Camacho són quarts, ocupant plaça de promoció d'ascens amb un balanç de 7 victòries i 4 derrotes. Un triomf menys té el Club Natació Terrassa Bricomar, vuitè a la classificació després de superar per també 23 punts de diferència, 66 a 43, al Club Bàsquet La Salle Horta. El partit va tenir dues cares ben diferents, domini visitant durant el primer quart d'hora fins al punt que el tempteig era d'11-18, però un parcial de 20-1 del conjunt de Jordi Associats va ser determinant. El Natació van entrar en el partit mentre que els barcelonins eren incapaços de superar la defensa local. 4 punts en el tercer quart va ser un pobre bagatge per la Salle, que va veure com els agarencs capgiraven fàcilment el marcador. Les victòries de Sant Pere i de Natació davant d'equips de la part baixa de la taula donen un cop de mal esfèric que va sumar la segona victòria a la Lliga en guanyar per 69 a 73 a la pista del Tarragona. Tot el contrari els ha succeït als equips femenins agarencs, que van sumar 3 derrotes a la Copa Catalunya. La JET va perdre a casa contra l'Almeda per 48 a 60 i a la Primera Catalana el Natació Instituts Odontològics no va tenir opcions a la pista del Club Bàsquet Granollers. Derrota clara del conjunt de Vicente Gómez per 18 punts de diferència, 52 a 34. La falta d'encert en atac de les agarenques va ser tot un hàndicap davant d'un rival que aspira a pujar de categoria. La Natació ocupa la cinquena posició amb un balanç de 5 victòries i 5 derrotes. Per la seva banda, la JetB continua sense conèixer el triomf a la Lliga i va sumar la desena derrota en caure per 63 a 42 amb el Boet Mataró. L'assessoria Vallparadís continua intractable a la Lliga Nacional de Corfbol. Dissabte va sumar la tercera victòria en 3 partits i continua molt sòlid al capdavant de la classificació. Aquest cop la seva víctima va ser el Montcada. L'assessoria Vallparadís continua sense rival a la Lliga Nacional de Corfbol. Dissabte el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va sumar la tercera victòria en 3 partits, després de derrotar el Montcada al pavelló de Sant Llorenç. El marcador final, 34 a 16, deixa ben clar la diferència entre tots dos equips, tot i que els visitants arribaven a Terrassa havent guanyat els dos primers partits de la competició. El derbi comarcal va ser molt equilibrat durant el primer quart d'hora, amb un continu intercanvi de cistelles. El Montcada, cridat a ser, conjuntament amb el Castellbisbal, l'equip que ha de fer ombra al Vallparadís, va mostrar un gran encert en el tir. El tempteig era de 7 a 5, però a partir de llavors els agarencs van imprimir un major ritme al seu joc i van encadenar un parcial de 8 a 0. El descans arribava amb 15 a 7, després de dues cistelles visitants en el darrer minut. A l'inici del segon temps, el Montcada es va col·locar a només 6 punts del Vallparadís, però un nou parcial, aquest cop de 7 a 0, va acabar sentenciant el partit. El conjunt de Tobaruela presenta números de campió, amb el millor atac i la millor defensa de la Lliga. Una bona carta de presentació de cara a una exigent temporada amb la participació a l'Europa Cup. Aquest dissabte 6 de desembre tindrà lloc a Londres la Santa's Run, una cursa organitzada per captar fons per l'associació Disability Snow Sport UK, una entitat benèfica del Regne Unit que ajuda a les persones amb discapacitat a accedir a la pràctica dels esports de neu. Terrassa hi serà representada amb un total de 67 corredors i corredores, molts d'ells del Club California Sports. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, acompanyat pels portaveus dels diferents grups municipals, els ha rebut aquest dilluns al Saló de Plens. L'atleta terrassenca Carme Ballesteros ha estat la portaveu dels seus companys. Tots ells han rebut una bandera de la ciutat que portaran a sobre al llarg dels 6 quilòmetres de recorregut al voltant del Hyde Park, el parc més gran del centre de Londres. La peculiaritat de la Santa's Run
tal com el seu nom indica, és que tots els participants hauran d'anar vestits de Pare Noel. Quin millor moment de visitar Londres, Laura, per aquesta bona causa, per començar, i tan a prop que estem de les festes de Nadal. No sé si és còmode, però almenys vistós ho és, veure molts participants vestits de Pare Noel. Home, ha de ser divertit, Ha de ser divertit. Ja dic que còmode per córrer, els que correm de tant en tant i fem alguna cosa, no ha de ser gens còmode. Es deu passar una mica de calor. Però bueno, és una bona excusa, ja dic, per visitar Londres i sobretot per la Casa Solidària. Sí, sí. Molt bé, Joan, gràcies. Vinga, ens veiem demà. Ja ens explicaràs, adéu. El Centre Cultural de Terrassa acollia aquest passat dissabte el concert dels grups corals Simfònics i All Green. All Green és un grup vocal format per 15 joves cantants. Recentment va ser finalista del concurs de TV3 O Happy Day, al igual que el grup Simfònics, que també va ser seleccionat per participar en aquest programa. El conjunt es caracteritza en la interpretació de cançons de pop, soul i gospel. Amb imatges d'aquest concert d'All Green i Simfònics, acabem l'informatiu. Ja sabeu que teniu més informació a través del terrassadigital.cat, també a través del YouTube i de les xarxes socials, Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé.